treballar l'escala del do amb el cos? Sí, com si fóssim un instrument, Tenim un cos que té notes. Mira, anem a repassar les notes. Do, re, mi, fa, sol, la. I ara al revés. La, sol, fa, mi, re, do. Vaig a buscar el diapasó, a veure si vaig afinada. Quasi. La, sol, fa, mi, re, do. 2 cops cada nota. Do, do, re, mi, fa, sol, la. I al revés. La, sol, fa, mi, re, do. Avui farem una cançó que jo penso que ja la sabeu. És la cançó de cada dia al dematí. De totes maneres la farem a poc, per si algú no la coneix, que la pugui aprendre. Aquesta cançó diu: cada dia al dematí. Fem aquest trosset només, el torno a fer. Cada dia al dematí. La lletra diu cada dia al dematí. Amb la música sona així. Cada dia al dematí. I després diu: canta el gall quiquiriquí. Canta el gall quiquiriquí. I amb la música: canta el gall quiquiriquí. Tot aquest trosset de cançó seria així. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí. Sí? I amb nota seria do, sol. Alerta, que aquí fa un salt del do, re, mi, fa, sol, fins al sol. No fa una escala, sinó que fa un salt per començar. Do, sol. Tornem a provar aquest salt? Som-hi. Do, sol. D'acord, i continuaré. Do, sol, la, sol. Fins aquí. Aquest és el tos que diu cada dia al dematí. I torno. Do, sol, la, sol. Ens faltarà el trosset que diu canta el gall quiquiriquí. Sí? Canta el gall quiquiriquí. Que això fa una escala començant pel fa. Fa, mi, re, do. Des d'aquí el fa una altra vegada i fixeu-vos que repeteix 2 cops cada nota, Fa, mi, re, do. I farem aquest trosset de cançó. L'altra part no la farem, només aquest trosset que ja en tenim prou per practicar aquestes notes que coneixem, des del fa. Fa, mi, re, do. Farem tota la cançó sencera. Primer us la canto. Cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí. I amb les notes, provem-ho, va, junts. Do, sol, la, sol. Fa, mi, re, do. Tornem a provar? Vinga, des del do. Do, sol, la, sol. Fa, mi, re, do. Última vegada. Do,